Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la. En un pessebre hi ha d'haver-hi el nen Jesús i el Sant Josep, també la Verge Maria, una vaca i una mula i mal penjat un angelet. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Hi ha d'haver-hi escorça i molsa i un poblet ben nevadet i un riu de paper de plata i pastorets i pastoretes al voltant d'un foc rogent. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. En un pessebre hi ha d'haver-hi 3 gallines i un ferrer, un ramat de cabres sueltes i una iaia castanyera i un dimoni dins l'infern. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Agafeu la cartolina, retalleu un cel immens i afegiu-li unes estrelles. Els que no tinguin llumetes hi podran posar només. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. També hi ha d'haver 3 reis amb 3 patges, 3 camells que venen des de l'Orient, carregats porten presents, que bé que ens ho passarem. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Al pessebre hi ha d'haver-hi un tamboret perquè hi segui Sant Josep, i si no hi ha tamboret, que el pobret s'estigui dret. No se n'oblideu mai més, en un pessebre hi ha d'haver-hi un caganer. No se n'oblideu mai més, en un pessebre hi ha d'haver-hi un caganer. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la. En un pessebre hi ha d'haver-hi el nen Jesús i el Sant Josep, també la Verge Maria, una vaca i una mula i mal penjat un angelet. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Hi ha d'haver-hi escorça i molsa i un poblet ben nevadet i un riu de paper de plata i pastorets i pastoretes al voltant d'un foc rogent. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. En un pessebre hi ha d'haver-hi 3 gallines i un ferrer, un ramat de cabres sueltes i una iaia castanyera i un dimoni dins l'infern. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Agafeu la cartolina, retalleu un cel immens i afegiu-li unes estrelles. Els que no tinguin llumetes hi podran posar només. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. També hi ha d'haver 3 reis amb 3 patges, 3 camells que venen des de l'Orient, carregats porten presents, que bé que ens ho passarem. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Al pessebre hi ha d'haver-hi un tamboret perquè hi segui Sant Josep, i si no hi ha tamboret, que el pobret s'estigui dret. No se n'oblideu mai més, en un pessebre hi ha d'haver-hi un caganer. No se n'oblideu mai més, en un pessebre hi ha d'haver-hi un caganer. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la,
Sha-la-la-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la. En un pessebre hi ha d'haver-hi el nen Jesús i el Sant Josep, també la Verge Maria, una vaca i una mula i mal penjat un angelet. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Hi ha d'haver-hi escorça i molsa i un poblet ben nevadet i un riu de paper de plata i pastorets i pastoretes al voltant d'un foc rogent. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. En un pessebre hi ha d'haver-hi 3 gallines i un ferrer, un ramat de cabres sueltes i una iaia castanyera i un dimoni dins l'infern. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Agafeu la cartolina, retalleu un cel immens i afegiu-li unes estrelles. Els que no tinguin llumetes hi podran posar només. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. També hi ha d'haver 3 reis en 3 patges, 3 camells que venen des de l'Orient, carregats porten presents, que bé que ens ho passarem. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Al pessebre hi ha d'haver-hi un tamboret, perquè hi segui Sant Josep, i si no hi ha tamboret, que el pobret s'estigui dret. No se n'oblideu mai més, en un pessebre hi ha d'haver, en un pessebre hi ha d'haver-hi un caganer. No se n'oblideu mai més, en un pessebre hi ha d'haver, en un pessebre hi ha d'haver-hi un caganer. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la. En un pessebre hi ha d'haver-hi el nen Jesús i el Sant Josep, també la Verge Maria, una vaca i una mula i mal penjat un angelet. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Hi ha d'haver-hi escorça i molsa i un poblet ben nevadet i un riu de paper de plata i pastorets i pastoretes al voltant d'un foc rogent. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. En un pessebre hi ha d'haver-hi 3 gallines i un ferrer, un ramat de cabres sueltes i una iaia castanyera i un dimoni dins l'infern. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Agafeu la cartolina, retalleu un cel immens i afegiu-li unes estrelles. Els que no tinguin llumetes hi podran posar només. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. També hi ha d'haver 3 reis en 3 patges, 3 camells que venen des de l'Orient, carregats porten presents, que bé que ens ho passarem. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Al pessebre hi ha d'haver-hi un tamboret, perquè hi segui Sant Josep, i si no hi ha tamboret, que el pobret s'estigui dret. No se n'oblideu mai més, en un pessebre hi ha d'haver, en un pessebre hi ha d'haver-hi un caganer. No se n'oblideu mai més, en un pessebre hi ha d'haver, en un pessebre hi ha d'haver-hi un caganer. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la,
xa-la-la-la-la, xa-la-la-la-la, xa-la-la-la-la-la-la. En un pessebre hi ha d'haver-hi el nen Jesús i el Sant Josep, també la Verge Maria, una vaca i una mula i mal penjat un angelet. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Hi ha d'haver-hi escorça i molsa i un poblet ben nevadet i un riu de paper de plata i pastorets i pastoretes al voltant d'un foc rogent. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. En un pessebre hi ha d'haver-hi 3 gallines i un ferrer, un ramat de cabres sueltes i una iaia castanyera i un dimoni dins l'infern. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Agafeu la cartolina, retalleu un cel immens i afegiu-li unes estrelles. Els que no tinguin llumetes hi podran posar només. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. També hi ha d'haver 3 reis amb 3 patges, 3 camells que venen des de l'Orient, carregats porten presents, que bé que ens ho passarem. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Al pessebre hi ha d'haver-hi un tamboret perquè hi segui Sant Josep, i si no hi ha tamboret, que el pobret s'estigui dret. No se n'oblideu mai més, en un pessebre hi ha d'haver-hi un caganer. No se n'oblideu mai més, en un pessebre hi ha d'haver-hi un caganer. Xa-la-la-la-la, xa-la-la-la-la, xa-la-la-la-la-la-la. Xa-la-la-la-la, xa-la-la-la-la, xa-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la. En un pessebre hi ha d'haver-hi el nen Jesús i el Sant Josep, també la Verge Maria, una vaca i una mula i mal penjat un angelet. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Hi ha d'haver-hi escorça i molsa i un poblet ben nevadet i un riu de paper de plata i pastorets i pastoretes al voltant d'un foc rogent. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. En un pessebre hi ha d'haver-hi 3 gallines i un ferrer, un ramat de cabres sueltes i una iaia castanyera i un dimoni dins l'infern. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Agafeu la cartolina, retalleu un cel immens i afegiu-li unes estrelles. Els que no tinguin llumetes hi podran posar només. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. També hi ha d'haver 3 reis amb 3 patges, 3 camells que venen des de l'Orient, carregats porten presents, que bé que ens ho passarem. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Al pessebre hi ha d'haver-hi un tamboret perquè hi segui Sant Josep, i si no hi ha tamboret, que el pobret s'estigui dret. No se n'oblideu mai més, en un pessebre hi ha d'haver-hi un caganer. No se n'oblideu mai més, en un pessebre hi ha d'haver-hi un caganer. Xa-la-la-la-la, xa-la-la-la-la, xa-la-la-la-la-la-la. Xa-la-la-la-la, xa-la-la-la-la, xa-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la,
xa-la-la-la-la-la-la. En un pessebre hi ha d'haver-hi el nen Jesús i el Sant Josep, també la Verge Maria, una vaca i una mula i mal penjat un angelet. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Hi ha d'haver-hi escorça i molsa i un poblet ben nevadet i un riu de paper de plata i pastorets i pastoretes al voltant d'un foc rogent. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. En un pessebre hi ha d'haver-hi 3 gallines i un ferrer, un ramat de cabres sueltes i una iaia castanyera i un dimoni dins l'infern. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Agafeu la cartolina, retalleu un cel immens i afegiu-li unes estrelles. Els que no tinguin llumetes hi podran posar pomets. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. També hi ha d'haver 3 reis en 3 patges, 3 camells que venen des de l'Orient, carregats porten presents, que bé que ens ho passarem. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer, però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Al pessebre hi ha d'haver-hi un tamboret perquè hi segui Sant Josep, i si no hi ha tamboret, que el pobret s'estigui dret. No se n'oblideu mai més, en un pessebre hi ha d'haver, en un pessebre hi ha d'haver-hi un caganer. No se n'oblideu mai més, en un pessebre hi ha d'haver, en un pessebre hi ha d'haver-hi un caganer. Xa-la-la-la-la, xa-la-la-la-la, xa-la-la-la-la-la-la. Xa-la-la-la-la, xa-la-la-la-la, xa-la-la-la-la-la-la.